esteu fent aquests dies, que, no, que segur que tampoc és fàcil. La candidatura Unitat Popular, la CUP Crida Constituent, avui el que volem, evidentment, és valorar la compareixença del president Quim Torra i la proposta que ha posat, bueno, i la decisió que ha pres en relació a la convocatòria anticipada d'eleccions. Primer de tot, nosaltres volem destacar que és evident i ja era hora que es constatés o que ja es posés claretat el fracàs del govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, un fracàs que des de la CUP i des de l'opinió pública també venim anunciant des de ja fa segurament massa temps. Un govern que des de la nostra perspectiva ha fracassat tant des de la perspectiva social d'aplicació de polítiques públiques per combatre les grans desigualtats que travessen el nostre país, com també un fracàs pel que fa a la defensa de drets, llibertats i també en lògica d'autodeterminació. Nosaltres aquest fracàs no el podem celebrar. Evidentment, no ens agradaria que el país estigués situat en aquesta situació, però sí que agafem aquesta idea per entendre com dos anys, no? Dos anys de govern efectiu, dos anys d'independentisme pragmàtic, insistim, no ens han servit per avançar socialment ni tampoc en lògica independentista i en lògica d'autodeterminació. És per això que també ens costa d'entendre la proposta que hi ha sobre la taula d'aprovar uns pressupostos i després convocar unes eleccions. Els pressupostos de qualsevol institució esdevenen el quadern de bitàcora, la brúixola, l'estratègia governamental, l'estratègia del govern. Per tant, en aquest cas, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i els Comuns aproven una estratègia governamental sense govern que pugui executar-ho. Per tant, nosaltres considerem que si hi ha un govern fracassat, què ens està portant a aprovar uns pressupostos que són d'aquest govern fracassat, tot indica, no? Tot indicaria aquests pressupostos també ens aboquen a un cert fracàs o a una no solució per les necessitats de les classes populars, i això també volem destacar. Entenem que aquests pressupostos i aquesta priorització en l'agenda que ens porten a una situació molt rocambolesca, insisteixo en que es volien aprovar uns pressupostos i després fer unes eleccions, doncs que aquests pressupostos tampoc, tal i com els coneixem fins a dia d'avui, tampoc responen a les necessitats de les classes populars i aquesta urgència per en fer front a les grans desigualtats que travessen el nostre país. Nosaltres llegim aquesta culminació del fracàs com una mica una crònica d'una mort anunciada i que ha estat una legislatura travessada des del primer dia per les pugnes de partit entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana en lògica electoral i en lògica per guanyar l'hegemonia política del país. Nosaltres considerem que cal trencar el marc d'independentista de o Junts per Catalunya o Esquerra Republicana. Aquest marc ha fracassat, també amb el fracàs d'aquest govern, i és per això que la CUP ens preparem per bastir una alternativa d'esquerres, una alternativa rupturista que pugui realment fer front a tots els reptes que té el país. Som conscients que el procés d'emancipació nacional, el procés cap a la independència, és un procés que és llarg, que no estem en una fase de resolució del conflicte a curt termini i que també no consisteix exclusivament la resolució d'aquest conflicte en qui està governant a les institucions. No va d'un sol govern, sinó que cal teixir realment un espai polític que esdevingui alternativa a les dicotomies que ens han portat fins aquí, en aquest cas Junts per Catalunya o Esquerra Republicana. Nosaltres creiem que també la situació que hem viscut aquesta setmana, especialment en el ple de dilluns, aquest ple que ens ha portat a situacions quasi d'improvisació, no són imatges ni són fets o no són accions que ajudin a portar
una estratègia independentista sòlida i que, per tant, cal vestir aquesta buidor estratègica que a dia d'avui hi ha dins de l'independentisme, especialment pel que dèiem, no? Perquè no compartim o no volem deixar en que simplement sigui una cosa d'uns o d'altres. Nosaltres creiem que quan la CUP hi és i quan l'estratègia de la Unitat Popular està sobre la taula, es fan propostes amb solidesa, que es fan propostes que canvien el curs de la història, com vam veure en la legislatura passada, per això insisteixo en que nosaltres ens preparem per vestir aquesta alternativa i, per tant, també fem una crida a treballar en aquest sentit, per poder tenir una política d'esquerres, independentista, sobiranista i contra el règim del 78, que a més sabem que no aturarà la seva repressió per escapçar i per eliminar el moviment independentista. Finalment acabo amb una qüestió, que és que demà 30 de gener cridar a tothom a les jornades de lluita que hi haurà en el context de suport a la vaga convocada a Euskal Herria i que aquí també tindrà la seva rèplica, mobilitzacions i jornades de lluita. Si teniu algun dubte i si voleu ajudar a aclarir alguna cosa, no us talleu. Sí, bona tarda aquí. Un parell de qüestions. La primera, veieu futur a la mesa de negociació o les reunions que pugui haver-hi entre presidents sabent que d'aquí pocs mesos hi ha unes eleccions que poden canviar el panorama? Això per una banda. I per l'altra, m'agradaria saber, pel que fa a l'organització interna, com està el tema del cas de la Mireia Boy, que ara farà un any més o menys, avui mateix, en una entrevista, deia que trobava a faltar que s'haguessin pres decisions més dràstiques. No sé com està el cas, si ens podeu actualitzar com està. Gràcies. Pel que fa a la primera pregunta sobre la taula de diàleg, ja coneixeu quina és la postura de la CUP, sabeu que nosaltres, per descomptat, creiem que la via del diàleg, que la via de la negociació és una via òptima per a la resolució del conflicte. Ara bé, no entenem que no podem anomenar diàlegs el que esdevé unes conversacions, una taula entre governs, que a més està totalment emmarcat en lògica constitucional i on no es pot parlar del que hem vingut a parlar, que és d'autodeterminació. Per tant, veiem poc futur ja d'entrada en la taula de diàleg, com ja hem dit, que està condicionada per els criteris de l'Estat i, en aquest cas, del PSOE. I lligat amb el que comentava abans, no? Si nosaltres fem la lectura, nosaltres i el mateix govern, el mateix president de la Generalitat, diu que aquesta legislatura ha acabat, que no té més recorregut, per tant, que aquest govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya ha fracassat, dèiem, no té cap sentit tirar endavant un quadern de bitàcora, uns pressupostos que el viren al fracàs del mateix govern. Per tant, també posem en dubte que aquesta taula de diàleg amb aquest mateix govern pugui necessiti abocar-hi moltes energies i esperances. Però la qüestió inicial sobre la taula és la que ja coneixeu sobre les expectatives de diàleg i de resposta democràtica i en lògica de respecte de drets que puguem tenir sobre l'Estat. Pel que fa a la qüestió de la companya Mireia Boya, primer de tot, també des del grup parlamentari, des de la CUP, enviar-li tot el suport per l'anunci que també ha fet del seu estat de salut sobre la malaltia que ha anunciat que té esclerosi, una abraçada forta, suport en aquesta nova etapa que també s'inicia. I pel que fa a la qüestió concreta del cas que va denunciar, com diria que ella també ha explicat, és un cas que es va gestionar en el marc del protocol contra les agressions masclistes de la mateixa organització, que sabeu que ens vam dotar com a organització política d'una eina per prevenir i per entomar i afrontar de cara a les violències masclistes. En aquest sentit es va treballar, es van aplicar i es van consensuar i acordar unes mesures que ara mateix s'estan desenvolupant. Més enllà d'això, tampoc puc entrar a valorar, més que dir que això que s'ha fet en el marc del protocol aprovat entre tots els membres i militants de la CUP i que les mesures les mesures que s'han aplicat són les mesures i són les eines que ens hem donat per afrontar, no aquest cas, sinó tots els casos.
Si ens pot recordar les mesures aquestes, perquè ara mateix no... És que les mesures no són públiques, no podria recordar-te-les. Sabeu que la gestió de les violències masclistes vol de ser curosos, de tenir respecte, i especialment en aquest cas per les dones, no? Podríem infringir també una revictimització entrant a parlar sobre aquestes qüestions, i per tant nosaltres avui no entrarem a dir quines són les mesures que estem treballant. Tots diria que teniu el mateix protocol i que podeu veure tota la feina que s'ha fet a nivell intern per erradicar la violència patriarcal dins de l'organització, una violència que sabeu perfectament que és estructural, i per tant allà podeu veure, no?, en quins termes estem parlant quan diem que cal fer front a la violència masclista també a dins de casa nostra. Pots dir quan es van començar a aplicar aquestes mesures o quan es va resoldre el cas? La veritat és que si ara et digués una data una data concreta, l'estaria dient així molt de memòria i no és rellevant quan el moment en el que estem, que sabeu també, i n'hem parlat alguna vegada i acabo amb això, que els tempos des de que hi ha una denúncia, sigui quina sigui, fins al seu tancament, són tempos que no són matemàtics, sinó que estem parlant d'un procés que no és senzill i que per tant vol del temps necessari, especialment el temps que necessita la dona agredida. El president, aquí. L'aprovació de pressupostos pot trigar encara mesos. Volia saber com valoreu que el president s'hagi marcat aquest termini per convocar eleccions quan ja obertament i públicament diu que no confia en el seu soci de govern. Com se sosté aquest govern? És el que dèiem. Nosaltres veiem una important incompatibilitat. Crec que un company vostre periodista deia que potser això d'aprovar uns pressupostos i automàticament convocar eleccions és una de les últimes extravagàncies que podia aportar la política catalana. No em vull fer broma gratuïta, sinó realment nosaltres el que deia, la part central de la nostra compareixença rau en aquesta qüestió. Si el president de la Generalitat, Quim Torra, dona per culminar aquesta legislatura amb les valoracions que ha fet de la manca de confiança, de la manca de lleialtat entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, no podem entendre i no és coherent que un govern fracassat busqui l'aprovació d'uns pressupostos que ha de ser la seva eina per a governar. I en aquest sentit també interpel·lem el grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem, que s'han erigit com els màxims defensors del pressupost de Quim Torra i de Pere Aragonès, i que també ens preguntem si és necessari, no?, tornar a repartir el joc polític a través d'unes eleccions, a través del vot de la ciutadania, consolidar uns pressupostos que aquest govern no executarà. Creiem que, si més no, és aventurat, estrany, i nosaltres no compartim aquesta estratègia. Jo et volia demanar, en les eleccions que es convocaran segurament, si es dona la correlació de forces per un govern progressista, que estaria format potser per Esquerra Republicana i els Comuns, vosaltres estaríeu disposats a donar-hi suport o quin posicionament tindríeu? Bé, com suposo que et pots imaginar, aquest escenari és un escenari hipotètic, és un escenari que nosaltres a dia d'avui no podem valorar, però el que sí que podem valorar a dia d'avui, que és que, atès el panorama polític que ens deixa el fracàs fruit de les lluites partidistes entre Junts per Catalunya i Esquerra, el fracàs d'aquest govern després del 21 de desembre del 2017, i també el context polític que ens han deixat les darreres eleccions amb una força com Podemos apuntalant a un dels partits que representa el règim del 78, com és el PSOE, el que sí que podem dir avui és que la CUP ens comprometem amb tota l'energia, amb tota la força, a bastir una alternativa a aquesta realitat, una alternativa independentista al fracàs de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana com a que tenen l'únic objectiu polític de disputar-se l'hegemonia, i també una alternativa que doni respostes a la situació de greu desigualtat que viu el país. Sí, volia preguntar-vos, tenint en compte que portem 2 anys amb pròrroga pressupostària, si ara no s'aproven els pressupostos, això
fins que no s'aprovin uns nous, poden passar molts mesos. Això no contribuiria al col·lapse de la despesa dels serveis socials de Catalunya? Bé, aquesta imatge, com en diria, quasi apocalíptica que se'ns planteja, que si no hi ha pressupostos aquí tot s'atura, és apocalíptica. En certa manera, nosaltres som comprensives amb que hi hagi sectors del país que reclamin uns pressupostos, que reclamin que aquests pressupostos puguin donar resposta a projectes concrets. Som comprensives amb això, però insistim. Els pressupostos no són una eina neutra, són una eina política. Són una eina política que representen en números l'obra d'un govern. Llavors, si l'obra d'aquest govern, avui el president de la Generalitat ens ha dit que ha fracassat i que ha culminat, com podem prioritzar que l'obra de govern en números, per tant, aquest quadern de bitàcora governamental, sigui una prioritat. Creiem que el més sincer, el més honest seria, bé, fins aquí hem arribat, no? Recomposem les majories al Parlament de Catalunya i, per tant, que el futur govern triï quines són les prioritats socials. Insistim, nosaltres creiem que l'obra d'aquest govern ha fracassat, per tant, el seu pressupost també és un pressupost que neix fracassat.